Hola amics del hobby, avui pinto aquesta unitat de Flawless Blades que tenia pendent. Faré les 6 miniatures, tot i que només us aniré ensenyant un model en concret. Vale? Veieu com queden, que és molt semblant al box art de la caixa de Games Workshop. I el model que faré serà aquest. Així que res, som-hi, pinzells i a pintar. Primer de tot farem una imprimació de tota la unitat en color negre. Jo ho faig amb aerògraf. És més fàcil, també es pot fer amb spray, però així no surto al jardí, ni a d'obrir les finestres, ni res. Així que amb una mica d'aerògraf i amb pintura negra de Vallejo vaig donant la primera capa d'imprimació. Un cop tenim les miniatures seques, començarem ja a pintar-les i mirant-les crec que la manera més fàcil de començar seria per la pell, ja que és la part que queda més a dintre, més a sota, molestarà menys a l'hora de pintar. Si primer pintéssim l'armadura i després volguéssim pintar la pell, seria molt fàcil de que amb el color de la pell embrutéssim el que hem fet abans. Per tant, començaré per la pell de les cares, les mans, el braç, i ho farem amb un to bastant pàl·lid. De fet, algú de vosaltres em va demanar si podia explicar més o menys com feia la pell, doncs aquí es pot veure. Farem una capa amb regat fleix, després li donarem un rentat amb el Drucky Violet per donar-li aquest color violeta. Però bé, l'ombra és la tonalitat que tu li vulguis donar. En aquesta gent, com és tot així més tot violeta, lilós, doncs li dono aquesta ombra lila. En un altre tipus d'unitat o d'exèrcit, doncs potser li quedaria bé un altre. Un cop tenim l'ombra seca, tornem a fer una capa amb el mateix color base, el regat fleix, ja deixant on volem que es quedi més el color violeta i anar ja donant més llums a les zones que estan més il·luminades. I un cop sec, amb el pàl·lid Witch Flesh, acabarem de donar les capes extra de llum per donar més profunditat i més brillantor a les celles, en el nas, a les zones, en el front, a les zones on sobresurti més que la llum hauria de tocar més, doncs anem fent capes. Si ho diluïm amb aigua, quedarà una capa molt fina, podem anar fent-la més potent doncs amb més capes. I ara ja sí que passaríem a l'armadura. L'armadura jo la pintaré directament amb l'Emperor Children, amb el rosa aquest Emperor Children. Hi ha molts vídeos on fan una escala, primer ho pinten tot amb el Screamer Pink, després amb el Pink Horror, i van fent una escala sobre fins a arribar a l'Emperor Children. Jo ho he provat i la veritat és que si m'estalviés de fer capes, sí que em serviria. Sí que entenc que si es volguessin fer degradats o transicions més xules, ja està bé, però com que tampoc volem això, que volem anar més o menys ràpid, doncs ho faig directament amb l'Emperor Children. I ara que ja tenim l'armadura tota rosa, amb el negre, Corvus Black, farem totes les parts que aniran negres i repassar també les juntures de l'armadura. Les parts negres no cal fer-les, es poden deixar amb la mateixa imprimació negra, però sí que és veritat que queda un negre molt pla. No costa res, de fet, és molt ràpid donar-li així una mica de negre a Corvus Black i fa que no sigui tan pla aquest color. Sobretot també aprofitem aquest pas per corregir els errors, si amb el rosa o amb el blanc de la pell ens hem tacat alguna cosa, amb aquest pas podem corregir-los. I ara ja aniríem a pals metàl·lics, pel metal·litzat i el daurat, però veig que les cartutxeres de les pistoles tenen com una filigrana, que la farem daurada. Llavors, perquè sigui més fàcil després, farem un moment totes les cartutxeres de color marró i després ja ens passarem a fer les parts metal·litzades.
Val, doncs comencem pintant totes les parts metal·litzades. Jo sempre començo per sota, pels peus, i vaig pujant. Ho faig així perquè normalment sempre em deixo coses i d'aquesta manera doncs me'n deixo menys. I seguint amb els metal·litzats, el que farem serà pintar totes les parts daurades. Les filigranes de l'armadura, empunyadures de les espases, insígnies... D'acord, ja tenim tots els metàl·lics. Hi ha alguns que tenen dos teles diferents, que per exemple té una tela lligada aquí i una tela lligada aquí darrere. M'hagués agradat fer-les de color verd. No sé si la faré verda o la faré també lila. Vale, doncs anem a fer-li un rentat amb el Druky Violet. Vale, així que farem tots els daurats, tots els metàl·lics i també la capa. Ara vaig a fer un pas que em fa molta ràbia de fer sempre, que és fer les juntes de les armadures dels marines. Les ratlletes aquestes que tenen entre les plaques d'armadura. Sempre em fa molta ràbia fer-les, no sé per què, però bueno, s'han de fer. I les farem amb el Ancient Grey i també aprofitarem, ja que estem amb aquest color, per pintar les roques o pedres que hi ha en algun dels models. Ja amb el Downstone doncs farem aquestes juntures, les ratlles d'aquestes juntures, una miqueta més brillants. Ara donaré una mica més de profunditat a l'armadura rosa, perfilant totes les ombres i tots els racons de l'armadura rosa amb el Doomfire magenta. És una pintura superpotent que ressaltarà molt, es pot diluir amb un parell de gotetes d'aigua, això com vulgueu. Sobretot aquí el truc és que quedi molt fi. Si veieu que no us quedarà molt fi, millor feu servir una altra pintura, una pintura d'ombres o alguna cosa així, no una contrast, perquè aquesta queda molt pujada, ara veureu. S'ha de fer pinzellades molt finetes a totes les vores. Ara totes les vores i arestes que sobresurten les perfilarem amb el Fulbergin Pink. Fora de càmera he fet la peana, és per una qüestió de temps. Li he posat a l'àgrax i l'àgrax també li he posat a la funda de la pistola. El següent pas és perfilar l'armadura negra. Per fer-ho ho farem amb una tonalitat blavosa a tota l'armadura negra. I ara agafarem el Thunderhawk Blue i farem el mateix, però més finet. I aprofitarem aquest color també per pintar els dipòsits
de verins o de drogues. I l'últim pas, per perfilar l'armadura farem puntet a tots els claus o rematges que hi hagin amb el Blue Horror, i en algun punt de l'armadura que vulguem destacar com un reflex, doncs també ho fem amb aquest color i li donarà com un punt de brillantor. Vale, per la funda de la pistola, amb el Scrap Brown li fem res, molt ràpid, per ressaltar una miqueta i ja està. Per la capa, que prèviament l'hem pintat amb el Nard Knight, farem una barreja d'aquests dos i després acabarem donant llums només en aquest. Anem a fer el dipòsit aquest de drogues que hem pintat abans amb el Thunderheart Blue, i ara agafarem aquests colors verds. Començarem per al Wag Flesh, després passarem al Warboss i després al Mood. I per acabar li farem una petita ombra amb el Wiltan Green, però per la part inferior, només que quedi enfosquida la part de baix. I ara ens hem d'esperar a que acabi de secar aquesta ombra per fer-li una capa amb aquesta pintura tècnica de Citadel Arcuat, que és com un vernís brillant. Aprofitarem que estem fent els verds per pintar els tubs amb el Sibarit Green. Aquí ja sí que hem d'anar més en compte per no embrutar res. Bueno, si ho embrutem, doncs ho haurem de tapar un altre cop, però millor si aneu en compte. Doncs ja per acabar li farem els ulls i pintarem de blanc alguna gema que té per aquí, els ulls del drac aquest, per després posar-li una mica de fluor. Hem donat una mica de brillantor en aquestes vores i ja ho tindrem acabat, això. Quedarà posar-li una calca aquí a l'ombrera i aquí ho tenim.